Això que estan veient és un patí a vela. Aquesta és una embarcació autòctona de Catalunya. És coneguda com el patí a vela o el patí català. Estem al Club Marítim de Torredembarra, on s'hi disputa la Copa d'Espanya. Com va néixer el patí a vela? El patí a vela neix com una derivació natural de l'antic patí de rems o de pales, que es va començar a posar en marxa a principis del segle XX a les costes del Barcelonès i del Maresme. És un patí autòcton de casa nostra, però que ha anat creixent molt. Sí, efectivament. El patí va néixer, és fruit de dos clubs, bàsicament, no? Que és el Club Natació Barcelona i el Club Natació Badalona. La idea neix en el Club Natació Barcelona, que és allà on es comencen a posar els primers màstils amb veles, i pren forma, pren cos, i acaba naixent en la forma actual en el Club Natació Barcelona de la mà dels germans Munger, no? Perdó, Club Natació Badalona. I, doncs bé, ha tingut un èxit impressionant al llarg de tots aquests anys i avui en dia Catalunya és la classe de vela més practicada a totes les costes. Quin és el procés de fabricació d'un patí a vela? El procés de fabricació comença comprant la fusta, perquè és un vaixell que és únicament fet de fusta. Es té que comprar la fusta amb 1 any i mig o 2 anys de temps perquè es vagi secant i després començar a tallar fusta, encolar i començar a fer els flotadors. O sigui, triguem unes 150 hores a fer un patí. L'Antonio Soler va idear un sistema de fabricació amb uns mollos que donaven la seguretat completa de que això no feia aigua i de que era molt durader. Ara un patí d'aquests pot durar, si està ben cuidat, 20-30 anys sense cap problema. No hay ningún peligro, vamos. Estando mínimamente preparado, habiendo seguido un cursillo y sabiendo las 4 o 5 cosas específicas del barco, yo creo que se puede navegar como con cualquier otro. No es una gran cantidad de movimientos, es simplemente a veces mover el peso ligeramente hacia adelante te permite acercarte más al viento, o moverlo hacia detrás, y entonces una vez llevas tu peso hacia atrás, el barco se va abriendo. Haría un movimiento más o menos como este. Empezaría a abrirse, mientras tanto irías soltando un poco de vela y empezarías a navegar en un rumbo más abierto. Podría ser, esto sería navegar al través, más o menos, y si siguieses con tu peso puesto en la popa, el barco seguiría girando hasta llegar a una posición de popa cerrada. Es individual, es el barco y tú, y además transmite una sensación de navegación, ¿no? De que estás pegado al agua y que cualquier movimiento de tu cuerpo hace que el barco reaccione de una manera o de otra. Més de 250 federats i un miler d'aficionats al patí de vela que disfruten d'aquest tipus d'embarcació per gaudir de la mar. El patí de vela és una de les embarcacions més representatives de Catalunya. Moltíssim. Què et mareges, Agustí? No era problema de marejar-te, era problema de que se m'escapaven els vaixells de plano, perquè es movia tantíssim, que enganxar poder gravar-ne un, resultava molt difícil, perquè les onades no és que fossin grans, era el vaixell que es bellugava una miqueta bastant i costava moltíssim, però suficient com per veure com ells amb el cos ho fan servir tot. Tota la història aquesta, mirem que aquest és de fusta tot, és preciós perquè és tot de fusta, n'hi ha que pots escollir color vermell, verd o combinacions, però el de fusta té el seu caliu, no? Doncs es tracta que el primer quart de segle, a les costes badalonines, cap allà al 28-29, 1928-1929, algú se li va acudir de poder muntar una vela sobre el patí. I a partir d'aquell moment, la història va començar a ser una dèria. Tanta dèria que el 1944 es fa el primer campionat d'Espanya. I aleshores, tot i que el model de patí no estava molt definit, perquè és com un catamarà més petit, però al revés, just la part més alta va al darrere, en comptes d'un catamarà que seria al davant, doncs, com deia, el 1944 es fa un campionat d'Espanya i aleshores el patí comença a desenvolupar-se com a model. Anem a veure ben bé com és aquest patí. Fins a l'actualitat que estem parlant dels 5,60, per ser exactes, metres d'eslora que té qualsevol patí d'aquests. Ens deien, pesen uns 98 quilos, acostumen a passar entre 95 i 98 quilos, i que tothom pot navegar, que tothom pot aprendre en 2 dies. Jo no les tinc totes veient el que està fent. Jo tampoc. Aquest navegant, jo no les tinc totes que en 2 dies... Bé, a veure, no ho sé, jo és que amb algunes coses em sento una mica limitat, i aleshores aquí pensava que tindria massa feina com per portar tot. A més, has de saber de navegació perquè has de saber
que és el vent qui t'ha de dur, i per tant has de tenir molt clar i conèixer molt bé els vents, els diferents vents, la direcció del vent, i com li puc treure profit. Jo crec que no és tan fàcil com ells deien, encara que ens van assegurar que per fer-lo anar era molt fàcil. I veiem que amb aquesta noia porta com una espècie d'odotis, més o menys, mira'l. I així és com una espècie d'odotis, ara veurem que el plano es tanca molt ràpidament, el vaig muntar igualment. Diferents. La de baix, que és aquesta, la que estan posant, són dos patins, que després quedaran units per unes banquetes, però la fusta que hem vist que posaven a sota és de fòrmica, perquè la puguis lliscar per la sorra, i tu mateix la puguis empaitar. Però, per dir-ho d'alguna manera, les prestacions d'aquest patí de vela són una miqueta com les del catamarà. I, com deien, es fabrica a mà, tot es fabrica a mà, no hi ha cap intervenció així de maquinària com si es fabriqués en cadena, amb fustes africanes. És molt important de les fustes perquè només es treballen amb les fustes africanes concretes, i que són la samanguila, que és un color rogenc, que la veurem, i la lluç. Nosaltres hem vist com han fet un patí, l'estaven polint per poder-ho pintar, en aquests moments ja ha acabat de sortir de pintar-se, el color pots escollir els que vulguis, cada un inclús pots fer-lo que sigui de la mateixa fusta, i aquí estem parlant de les fustes. La samanguila, que és aquesta ratlleta vermella, rogenca, que veiem, que és com un nervi que uneix cada part del patí. Coneix una part del patí amb l'altre patí. I les uneix, que són en forma de banqueta, perquè després s'ha de caminar per aquí sobre. I s'ha d'anar per navegar sense timó, com el teu cos ho és tot, doncs és molt important que estigui reforçat. Reforçat i alhora que no llisqui. És per això que en aquests moments veiem que no és llis del tot, era com rugós, perquè si li han posat encenalls i després es vernissa sobre els encenalls perquè després la persona que camina no llisqui perquè està mullat. I aquestes són les fustes que dèiem, la samanguila, de color rogenc, i la lluç. Hi pot participar tothom, dones, homes, i una persona de 90 quilos i una persona de 55. Això no té cap importància. L'important és, però, que clar, s'ha de saber ben bé qui portarà el patí, perquè no és el mateix els reforços que ha de dur un patí que portarà una persona que pesa 90 o 100 o 80, que si l'ha de portar una persona joveneta o una senyora que pesa 55 quilos. Aleshores es reforça d'una manera o l'altra, però el que no li treu prestacions... Aquesta, la del Palau de Plegamans, és l'única fàbrica que existeix en tot el món de patí de vela o patí català. I precisament l'home que tinc aquí al darrere, en Ramon Huertas, n'és el seu amo. Ell va començar fa 28 anys a aficionar-se per aquest esport que és el patí de vela. Però com es passa de ser un esportista a ser l'únic fabricant del món? Bueno, mira, jo vaig començar amb el patí de vela i em va agradar moltíssim i em vaig involucrar molt amb aquesta especialitat. Vaig ser secretari a la Federació Catalana i em dedicava una mica a navegar i a promoure aquesta classe. I llavors l'Antonio Soler, que va ser l'autèntic artífice d'aquesta manera de fer el patí de vela, em va dir si volia començar amb ell a mitges per fer el patí català. I així, d'aquesta manera, ell em podia ensenyar tot el que havia estat inventant en aquests anys. De fet, segueix el mateix sistema de producció que li va ensenyar Antoni Soler. Aquí veiem una de les primeres fases, que és la fabricació dels flotadors. Sí, això és el flotador de la mateixa manera i amb el motllo que ell va inventar, i és únicament fusta i cola. Com veieu, únicament no utilitzem ni puntes, ni tornillos, ni cap altre invent, no? Quan es triga a fer un patí català? Aquest flotador haurà d'estar 24 hores per assecar-se. Em pregunten, Ramon, quan es triga a fer un patí català? Aproximadament són unes 150 hores. Una setmaneta, aproximadament. Traiem un patí normalment a la setmana, sí. I aquí veiem un altre flotador, però amb una altra fase de producció, no? Sí, aquesta és ja la segona fase. Aquí encolem el que és la coberta i la quilla. I després d'aquí ja tenim pràcticament acabat el flotador. Aquests flotadors són els que donen estabilitat a l'embarcació, una estabilitat que nosaltres hem necessitat molt al navegar aquest matí amb en Ramon, ja que Déu-n'hi-do el mar que feia. El Club Nàutic Masnou és on Ramon Huertas, campió de Catalunya absolut de patí a vela l'any 90, acostuma a practicar aquest esport. El patí a vela, també anomenat català, reuneix unes característiques molt peculiars tant pel que fa a la seva estructura com a la forma de governar-lo. Quines particularitats té el patí català? El patí català té la particularitat que no té timó, no té botavara i no té sables a les veles. Què és la botavara i què són els sables? La botavara és com un tub del mateix estil que el pal, però que ve amb aquesta direcció perpendicular al pal per aguantar la vela. Això no ho té el patí. I els sables són uns reforços que porta la vela
Aquí a la vela. Darrere, a la baluma, que poden ser de fibra o d'altres materials, que són per aguantar una mica la forma de la vela. Doncs ara muntar la vela. És fàcil? Facilíssim, molt ràpid. Agafem per aquí. Introduïm la vela aquí, a la rellinga. Això és la drissa per pujar la vela. Ja tenim fet un nus. Passem això. I ja pujava. Ara l'únic que tenim que fer és fixar l'escota. Que és la punta de la... Sí, a la punta, al puny d'escota. Agafem aquí. I ja està, ja podem començar a navegar. En menys de 5 minuts l'hem muntat. Sí, sí. I ja has vist que no hem anat corrents, eh? Ara tencem l'escota i ja està. I és per muntar? I és per navegar. La popularitat del patí català és el material. Sí, es fa de fusta igual que fa 60 anys. Tot de fusta i té un pes molt lleuger, són 98 quilos. I quina velocitat podríem agafar en un dia com avui? Home, en un dia com avui uns 15 nusos o així, però pot arribar fins als 25. I un cop al mar, com ens agafem aquí? Amb els peus. A les mans no? No, els peus aquí a les cinxes, les mans són per agafar l'escota i la tens que poder deixar anar quan vulguis, l'escota. O sigui, si estàs agafant amb els peus, no hi ha cap perill. Ara et pots penjar fora, mira, penja. Em penjo? Sí, sí. I no cau. Vale, i ara per pujar? Agafa't una mà aquí. Aquesta? Sí. Rodes una mica sobre les cames, encongeixes els genolls i ja estàs a damunt. O sigui que ara només ens queda provar-ho al mar. Ara provar-ho al mar. A veure què passa. Ara ja tenim tot el que necessitem. Roba impermeable, armilla i un calçat adequat. Ara només fa falta que no caiguem. Com que es tracta d'una embarcació sense timó, el patí a vela es domina només amb els moviments dels cossos dels tripulants. És un senzill sistema de contrapès, però que necessita una gran coordinació. La sensació de velocitat és impressionant i és molt més segur del que sembla. Això era aquest matí, la Gemma navegant per les aigües del Masnou, però ara tornem a aquest únic taller que existeix al món a Palau de Plegamans d'aquesta embarcació, del patí de vela o el patí català. On ets exactament ara, Gemma, del taller? Doncs ara mateix, Martí, estem a la planta baixa de la fàbrica on estem veient com es pinten aquests flotadors que abans hem vist assecar-se. Miguel, es pot acostar un moment, sisplau? Vingui. Quantes capes de pintura necessita el flotador? Això necessita 6 capes d'imprimació i 3 capes de pintura d'acabat. 9 en total? 9 en total, sí. I quants colors es poden escollir? Es poden escollir uns 180 colors. Déu-n'hi-do. Doncs veuran, aquesta és una de les altres característiques. I és que com el patí es fa per encàrrec, la persona que l'encarrega pot triar des del color a altres característiques segons el seu pes i la seva alçada. Aquí veiem en Federic que em sembla que està acabant la coberta, ¿no? Sí, terminado de pulir la cubierta para darle ya la imprimación y ya está terminado el patín. ¿Ya le queda poco? Sí, ya está terminado ya del todo. La coberta... Solo ya está, el acabado de lija. La coberta en general i les banquetes són importants, ja que com és una embarcació sense timó, la persona que el condueix ho ha de fer lliscant sobre aquestes banquetes i, per tant, és important que estiguin polides. Aquí veiem diferents patins amb diferents estats de producció i ara anem cap a on és en Ramon, que em sembla que està en un dels més avançats. Aquest patí ja li queda poc, no?, per ser a mar? Sí, aquest patí demà ja estarà llest. Aquest patí podrà navegar aquest diumenge. Hi ha molta afició, oi, aquí a Catalunya, del patí català? Hi ha moltíssima. Jo crec que és l'especialitat que té més participants i que fa més regates. Hi ha moltíssima afició. Això és perquè s'ha inventat aquí? Home, clar, es va inventar aquí i és el vaixell idoni per les platges i per al mar Mediterrani que tenim. Doncs ja ho veuen, una embarcació idònia i, a més, una de les més econòmiques. Costa entre unes 700 i unes 800.000 pessetes. Potser els hi sembla molt, però és una de les més econòmiques que existeixen ara mateix al mercat. Aquí
Aquesta és una de les competicions de vela més antigues d'Europa. La competició de les festes de la Mercè de patins de vela, organitzada pel Club Natació Barcelona, fa 54 anys consecutius que es disputa i, tot i que es comptabilitza des de l'any 1941, els patinaires més veterans asseguren que no es va deixar de competir ni durant la Guerra Civil. En la regata d'aquest any hi ha 42 inscrits. Bufa un vent de força 2 i s'ha col·locat la primera de les 3 boies, la de la Cenyida, a 235 graus. Però el vent gira més a ponent i cau la intensitat. El jutge de regata canvia la posició de la boia. Nuevo rumbo. 265, 265. El patí de vela català és el veler més popular. A les regates de patins participen homes i dones de totes les edats i condicions. No hi ha professionals, no hi ha elits. L'únic que importa és navegar i participar. Al final de la primera mànega gairebé no hi ha vent. La competició la guanya Oriol Castellà, l'actual campió d'Espanya del Club Natació Barcelona. Entre aquests dos patins hi ha 50 anys de diferència en la seva construcció, però el disseny bàsic gairebé no ha canviat. Però la seva història havia començat molt abans. El patí de vela neix als anys 20 a les platges de la Barceloneta i de Badalona, i poc importa qui es deu la seva creació, que es disputa entre el Club Natació Barcelona i el Club Natació Badalona. Aquells anys, els banyistes llogaven un artefacte compost per 2 flotadors, uns travessers i un rem de doble pala que havien d'utilitzar drets, a bord del qual s'endinsaven en un mar brut per banyar-se en aigües cristal·lines. Cap a l'any 1928 es va tenir la idea de col·locar en aquest artefacte de 2 cascos un pal i una vela guaire per no cansar-se remant. El resultat va ser una embarcació de vela molt veloç. L'invent va passar a denominar-se patí a vela, conegut també com el patí català, un veler sense orsa ni timó. Aquesta nova modalitat no va trigar gaire a expandir-se sobre tot el litoral del Maresme i va començar una gran rivalitat entre els pobles i clubs d'aquesta zona. Poc després d'acabar la guerra, l'any 1943, els germans Munger de Badalona dissenyen l'actual patí català, amb vela Marconi. Es reconeix com a embarcació de sèrie i s'homologuen els primers campionats. El senyor Rafael Ferrer, fent lliurament dels trofeus als guanyadors. En aquests moments hi ha uns 2.500 patins matriculats, la majoria dels quals estan repartits pel litoral català. És la classe nacional amb major nombre de regatistes. Una de les seves característiques diferenciadores és la barra escotera de la popa de l'embarcació. Aquesta és la primera barra, la barra original, la recta. El segon model de barra d'escota va ser aquest. Ja tenia una forma curva i això permetia que l'escota passés molt més bé, no? Però hem trobat que encara estava massa enrere i a poc s'ha anat tirant cap endavant fins al model actual, que està molt més endavant. Ja es veu que hem tallat les maneguetes perquè ja no serveixen absolutament per res. I aquest model, que és més simple, però és més fort, dona més rigidesa al patí i la barra passa encara més bé que aquella, que tenia problemes quan entrava la sorra a la guia de la barra d'escota. Els màstils abans es feien tots de fusta. Això ha canviat ara. Ara es fan únicament d'alumini perquè donen molt millor resultat, són més iguals i els de fusta era bastant difícil trobar una fusta en bones condicions per fer màstils i que fossin flexibles i duraders. L'alumini s'ha imposat completament amb el màstil del patí. Ara, per confeccionar el flotador, no hi ha cap clau ni punta. Utilitzem aquesta cola negra, que és una cola especial, és molt forta, aguanta l'aigua i a més és una mica elàstica. Com veieu, el flotador té 17 compartiments, 18, porta 17 quadernes i això fa que sigui molt segur perquè en cas de tindre un forat únicament s'ompliria el que és un compartiment, un parell de litres d'aigua i de totes maneres el vaixell podria continuar navegant. Amb aquest flotador podem observar que és completament diferent que els flotadors dels altres catamarans. El que normalment seria la proa del flotador amb un altre catamaran
és aquí la popa. Normalment els catamarans la proa és gran, alta i bastant fina, i la popa ampla i baixa, no? I aquí és completament al contrari. Això és perquè aquest vaixell funciona sense timó, i la popa interessa que sigui fina i més alta per fer dorsa, i això permet que el barco no derivi tant. Ramon Huertas, l'únic fabricant de patins a Catalunya, en construeix entre 40 i 60 cada any. Cada patí comporta unes 200 hores de feina i costa unes 600.000 pessetes. El patí és un vaixell que pot portar-lo una persona sola sense cap problema, en qualsevol condició de vent, i per muntar-lo el primer que fem és baixar-lo a la platja, després el col·loquem proa al vent, de forma que al pujar la vela no impedeixi que es liï amb els estais del pal. Després col·loquem la vela. Primer, amb el mosquetó de l'escota, el posem a la politxa de popa. Després, el xicot el passem per la politxa de la vela. Un altre cop per la politxa de la popa. I finalment la politxa de la proa. Abans de sortir fem la comprovació que el pal estigui ben tensat per evitar qualsevol problema amb les onades i que no tingui cap mena de mobilitat. No té ni orsa, ni timó, ni botavara. És un catamarà de concepte, evolució i fabricació catalanes perfectament equilibrat i proporcionat. És l'antítesi de la sofisticació dels vaixells olímpics. Tan sols amb 2 cascos, la vela i una escota, s'adapta molt bé als canvis ràpids de vent i de mar del litoral mediterrani. El govern del patí és molt semblant al maneig del windsurf, però la seva tècnica és molt anterior. És el desplaçament del pes del patró de proa a popa el que farà que els cascos s'enfonsin i pivotin a favor o en contra del vent. Quan navegues desconnectes totalment del que és la vida a la ciutat i estàs pensant en moltes coses i veus que avances i una tranquil·litat molt gran a dintre, no? Plaer, no sé. Volquem moltes vegades perquè estem sentats a sota vent i ens entra una ratxa i això ens descol·loca una mica i no hi podem fer res més. Volquem a vegades perquè fa molt de vent i la ratxa que ens entra no la podem controlar tampoc i molts cops per algun error tonto, estúpid, perquè caiem a l'aigua i la vela sola ja volca el patí o per altres motius. Per desbolcar el patí utilitzem la mateixa escota que fem servir per la vela, ens col·loquem a sobre el flotador fent un contrapès amb l'escota i esperant una mica que el flotador de barlovent es vagi aixecant. Un cop ja el tenim mig desbolcat al patí, el que fem és seguir estirant, vigilant que el patí no ens caigui a sobre i ajudant a que el pal surti de l'aigua amb bastanta facilitat. L'accident més usual és que el patí, en el moment que desbolca, et caigui un dels 2 flotadors al cap. Per això el que fem sempre és, a l'hora que volca, mirar d'enfonsar-nos el màxim possible perquè no ens passi això. El patí català segueix en actiu. Cada dijous i cada dissabte hi ha regates. És tan àgil d'aparellar i portar l'aigua que els seus addictes hi poden navegar i competir fins i tot en els dies feiners durant l'hora de dinar. El patí a vela català desperta passions. Hi ha joves i hi ha homes madurs, però el que domina en la mitjana dels patrons és la gent gran, que ja han tingut 12 o 14 patins diferents
i que no han deixat mai de navegar en aquest veler tan senzill i tan eficaç. Que va néixer cap a l'any 1928 a les costes de Barcelona i Badalona. És molt simple. Construït artesanalment de fusta, recorda els catamarans primitius. No té ni orsa ni timó, però ofereix una navegació espectacular i divertida que requereix una gran habilitat i una activitat contínua del tripulant. El patí de vela és molt fort i resistent. N'hi ha que tenen més de 30 anys i encara naveguen perfectament. Aquesta resistència és fruit d'un elaborat procés de fabricació que comença amb l'elecció adequada de la fusta. Actualment només hi ha un constructor de patins, l'Antoni Soler, un artesà i fuster que fa 30 anys que s'hi dedica. En el taller d'en Soler a Badalona s'hi han construït pacientment i peça per peça gairebé tots els patins que hi ha a Catalunya. Tot plegat, o sigui, els dos flotadors ja han unes 60 hores de feina. 60 hores. Començat i acabat, oi, allò, preparar, perquè no és fer-lo aquí, esclar, s'han d'afegir les fustes, o sigui, tot allò. Després d'escollir i tractar la fusta, es munten les peces bàsiques del patí, els flotadors i les bancades. Els flotadors, fets amb fustes nobles de Guinea, són completament estancs i és impossible que hi entri aigua. Les bancades, com aquesta de popa, també s'enganxen amb coles potents que no deixen cap junta mal enganxada. La producció del patí és minsa. Actualment se'n fan uns 60 a l'any. El sector es queixa de la manca de fusters capacitats i amb prou paciència per dedicar al patí les moltes hores que calen. Els patins es construeixen segons els models proposats per l'arquitecte badaloní Monge al principi dels anys 40. No se venden más porque no se hacen más, pero si se hiciesen más de golpe, la gente tampoco está acostumbrada de que puede haber. Todo el mundo piensa que tener un patín es esperar. Si en Soler construeix les peces, en Ramon Huertas acaba i munta els patins. És el veritable impulsor de la història recent del patí. Cuando llegan los flotadores aquí de Soler, lo primero es preparar el flotador, preparar la madera. Le ponemos una imprimación de poliuretano, le damos 4 capas y los dejamos que se sequen unos 7-8 días para poderlos lijar. Y entonces se lijan. A pesar de la capa de poliuretano todavía tienen cositas para repasar, se empastan y entonces se pintan, los pintamos allí. Una vez pintado lo tenemos que dejar también 6 o 7 días porque esta pintura en realidad acaba cristalizando al cabo de 20 o 25 días. Y si cae barniz o cae cola, entonces se estropearía. Cuando recibo las bancadas de Antonio Soler, pesamos cada una de las bancadas para saber exactamente el peso para poder luego montar el barco sabiendo lo que nos va a pesar al final. Con un pedazo de estos, tiras las últimas, en la última capa, le pones el serrín este, lo dejas secar y cuando está seco limpias bien la cubierta y entonces ya ha quedado preparado para darle las últimas capas de barniz encima. Y esto sirve como un derrapante, antiderrapante perfecto. Intentamos que quede como un mueble. Tiene que ser bueno, navegar bien, pero bonito también. Si no es bonito, la gente del patín no le hace ilusión. Quan finalment el patí està acabat, es fa la pesada que legitimarà l'embarcació. Ha de pesar 100 quilos com a mínim. En una imminent revisió del reglament també s'imposarà que el pal pesi almenys 9 quilos. Són mesures per tal d'evitar la guerra de materials que encaririen el patí i farien que perdés la condició d'embarcació popular. Després de l'Optimis, el patí és la classe de vela amb més adeptes. En el Campionat de Catalunya que es disputa aquests dies a Torredembarra hi ha un total de 80 participants. És una classe amb molta vida, popular i especial, que té un públic molt fidel. En Jordi Lamarca, regatista de classe Tornado, ha estat diverses vegades campió d'Espanya de patí. Jo diria que la principal avantatge és que és una vela pura, o sigui, estàs tu sol amb la vela i res més, no hi ha ni botalades, ni timons, ni orses, i després el senzill que és i els pocs diners que costa comparat amb altres barcos. Un patí de vela es munta en només 3 minuts. Els patinadors fan regates contínuament.
L'afició a Catalunya és equiparable a la dels països com Bèlgica, Alemanya, Brasil i Estats Units. Amb tot, Catalunya ocupa el número 1 del rànquing per quantitat de patins en actiu. Un patí té una eslora de 5 metres i mig i una mànega de poc menys d'un metre i mig. La seva superfície bèl·lica és de gairebé 12 metres quadrats. Les seves característiques el fan ideal per aguantar i superar tot tipus de circumstàncies, sempre que sigui en un mar com el Mediterrani. L'afició al patí ha crescut gràcies a uns adeptes molt fidels i sense cap suport comercial. Uns aficionats que han mantingut la fe en aquest veler de cost moderat que permet, de manera simple, viure l'aventura de la navegació. À cette heure, nous sommes loin de l'agitation des 3 jours de cette rencontre de patins à voile qui a eu lieu à La Rochelle les 14, 15 et 16 mai dernier, il y a déjà une semaine. Ce n'était pas une rencontre de voile ordinaire puisqu'il s'agissait de réunir des patins espagnols, patins catalans. Ce sont des catamarans de sport qui sont dépourvus de dérive et de safran. Tous ces par Suisse, d'Allemagne, de France et évidemment d'Espagne. Cette première rencontre a permis d'amorcer le processus d'une longue série, je l'espère, de rencontres de ce type. Je remercie donc les partenaires qui nous ont permis de réaliser le projet, à savoir la région Poitou-Charentes, la société locale Soldiv, la société Aigle, le port de plaisance de La Rochelle, ainsi que Radio France La Rochelle. Je remercie également les commerçants rochelais qui nous ont offert des lots qui ont été remis au moment des résultats de la régate le samedi soir. Jean-Luc, il y a combien de manches là? Deux manches. Les détails. No, es de ordinador. Que prima con la cassette. Es muy importante el material. Pero ¿qué? Là, c'est pas la peine. T'enlèves le mât? C'est pas la peine que ça le fasse? Si, j'avais fait quand même. Ça c'est le pelé, ça c'est le non. S'il me met ça, je vais être obligé de gagner alors. Je choisis un.
Ciao. C'est pas extra bon. C'est quoi celui-là là? Ouais. On est parti. Allez, meilleur, le militaire. Mais bon, tous fait son tour de sécu et puis... Ah ben, j'ai la même chose, on va attendre un peu, voir un peu ce que ça donne et puis... Ouais, mais... Attends, je vais faire un téléspectacle. Est-ce que tous les patins sont là? Hein? Tu mets de l'autre côté, tu les gênes pas, ou derrière, même loin. Là, on lance la procédure. De 6 minutes. Eve, soyez en haut. Quand j'arrive. Non, quand je te dis top. Et le pavillon doit être en haut quand je dis top. 3, 2, 1, top. 2, 1, 5 minutes. Cinq, 4, 3, 2, 1, 1 minute. 15, 10, 5, 4, 3, 2, 1, départ. Bon départ. C'est galère à manœuvrer, je pense.
faut rentrer dans le parcours des katas qui sont sous votre vent, là, devant et sous votre vent. Merci. Ouais, le troisième bateau passe la ligne, là, Olivier. Ouais, je t'écoute. Bon, ben là, ça suffit. Quand je vois la taille de la barge et la taille de la... Garde bien parce qu'il y en a sur le bateau arrivé si tu veux garder la bouteille. Rappel individuel, Olive, c'est celui-là. Allez, ouais, mets un coup.
Yann, tu regardes, là, il y a un patin dans un mur, là. C'est où, là? Alors, comment c'était? C'était très... C'était comment? Bien? Comment je te dirais? Un peu très bien, mais un peu dur. Hein? C'est fatigant? Un peu compliqué. Oui. Non, la rentrée au Vieux-Port. Oui. Ah, la rentrée au Vieux-Port. C'était pas facile. Hein? Sur la plage des Minimes, mais bon, il y a du monde aujourd'hui, il fait beau, ce dimanche 16 mai à La Rochelle. Nous faisons en comité réduit, on va dire, parce qu'il y a énormément de vent et plusieurs patinistes ont déclaré forfait. Voilà. Bon, on va aller vers eux. Tu viens? Ben là, nous sommes en direct de la plage de l'école de voile rochelaise. Donc les patins se préparent à partir. Donc Jean-Noël, qui est notre président du comité de course, ne va pas tarder à donner le coup de canon.